I efectivament l'estudi de la tradició és un dels camins de la història de l'art, en la mesura que l'art, els creadors, creen sempre a partir del que ja està creat. Res surt ex novo, sempre hi ha un referent en un passat, i els historiadors de l'art tenim, entre altres feines, investigar quina és la tradició en què recolza cada creació, cada moment creatiu, cada imatge, cada obra que cita, evoca, manipula, estrafà, varia, juga, creativament juga, aquest art, el procés creatiu com a joc amb l'art preexistent, jugant amb el que hi ha, el que ja estava fet, amb el que hi havia en el passat, amb el que era visible en la tradició, en les tradicions. Aquí entra en joc el discriminar entre tradicions recents, immediates, en les quals un s'inscriu o contra les quals s'oposa, respecte a tradicions remotes, a tradicions que estan més enllà, en un passat ja percebut com a distant. Els historiadors de l'art ens fixem, l'estudi de les obres d'art s'interessa pel que hi ha de nou cada vegada, quina és l'aportació nova, quina és la novetat, quina és l'avantguarda, i sovint ens limitem a estudiar les avantguardes, però també tenim com a matèria d'estudi què hi ha d'antic, quina és la tradició, què es reprèn d'allò que ja existia. Només quan allò que es reprèn és remot, quan fem referències, citacions a llarga distància, utilitzem el terme de neo. Els neoclàssics, els neogòtics, els neobizantins, els neoromànics, es remeten no en el que ve immediatament després del romànic o immediatament després del gòtic o immediatament després del classicisme antic, sinó coses que es reprenen a llarga distància. I aquests neos, exceptuant els neoclassicismes i els classicismes que recorren tota la història d'Occident, els altres neos, els neobizantins, els neogòtics, els neoromànics, semblen patrimoni exclusiu del segle XIX. És en el segle XIX on utilitzem amb freqüència aquest redescobriment del món medieval, del món del passat, i per explicar-ho utilitzem i inventem aquest conjunt de paraules que recorren també la història de l'art. Els neos, però també hi ha els tardos, i els protos, i els pres, aquest conjunt d'etiquetes de vegades lletges i incòmodes, que són paraules, jocs de paraules. L'art juga amb el passat, els historiadors de l'art, a més, fem jocs de paraules amb l'art. Paraules que ens imposen realitats, que a vegades creen problemes derivats no de la mateixa realitat, sinó de les paraules amb què parlem d'aquesta realitat. Perquè, anant ja al meu tema, com pot un home, un artista gòtic, imitar el romànic? Si quan ell no sap que és gòtic, ni sap que el que imita és romànic, perquè gòtic i romànic no existeixen quan ell ho fa, perquè són paraules que hem inventat molt després, per classificar i ordenar una realitat que ell potser percebia d'una manera diferent, que ordenava d'una manera diferent, ja no només amb aquestes, sens dubte, sense aquestes paraules, però amb categories o amb compartimentacions, amb nom o sense nom diferents que les que nosaltres fem servir. Parlar de neoromànic en temps dels gòtics és un anacronisme i potser és una llibertat excessiva per part meva, però és d'aquest, del tema que vull parlar, de com existeixen neoromànics o neogòtics diferents, percebuts, concebuts, des d'èpoques diferents que el segle XIX, que ho fa sistemàticament i que inventa les paraules. Perquè parlar de neoromànic a Ripoll, i quan jo pensava el tema i muntava la meva conferència, no comptava amb que el dia abans s'hagués parlat tant de Rogent i fins i tot ens haguéssim
discutit, haguéssim entrat en una certa polèmica a l'entorn de Rogent, parlar de neoromànica a Ripoll sembla clar que del que s'ha de parlar és de la reconstrucció del monestir, parlar de la destrucció del Ripoll fet al segle XIX, del mateix segle XIX que recupera romànticament la imatge de Ripoll i després ideològicament la idea de Ripoll, del Ripoll que Rogent projecta en diverses ocasions, com ens explicava ahir la Montserrat Pagès, la reconstrucció de Ripoll, d'aquesta resurrecció, de la reconstrucció, de la reedificació, de la reinvenció, de la concepció del monestir de Ripoll, que genera aquest interior o aquest exterior, aquest edifici que només podem qualificar o que mereix l'etiqueta de neoromànic. Jo parlaré de neoromànic a Ripoll, però no és d'això del que vull parlar, no vull parlar de Rogent, i com que em dedico a l'escultura potser algú pensarà que em vull dedicar a això, que també és una petita monstruositat neoromànica, aquest collage terrible amb què van a reedificar el sepulcre de Ramon Berenguer III, en el qual el sepulcre original del XII es barreja amb aquestes columnes i amb aquests capitells afrosament neoromànics, dignes de poblar algun jardí amb un conjunt de nanitos en forma de jardinera, que sostenen el sepulcre, més o menys reparat, de Ramon Berenguer III. Tampoc és d'això, tampoc és aquest el neoromànic de què jo vull parlar, sinó que jo vull parlar del claustre. Ja ho deia, no hi ha cap misteri, ja ho deia el meu enunciat. El claustre, però si al claustre no li ha passat res, és veritat que es va ensorrar una ala i es va reedificar, però el claustre en Rogent no hi va fer res, gràcies a Déu. Almenys pel que fa a les galeries claustrals. Una altra cosa són les parets del fondo, que darrerament han estat restaurades, descobrint algunes de les gracietes que ens va llegar el senyor Elies Rogent, ocultant, transformant, manipulant i destruint. Però les galeries claustrals ja havien estat restaurades quan Rogent va arribar, l'ala que s'havia ensorrat ja havia estat reconstruïda amb molt bon criteri, amb un criteri molt millor que el que Rogent hauria utilitzat i va utilitzar en altres llocs, i la reconstrucció es va fer amb molta discreció i el claustre ens apareix com una obra antiga, relativament ben conservada. El claustre romànic, esclar, oi? El claustre romànic de Ripoll. Perquè si els dic que el claustre de Ripoll no és romànic, algú potser sorprendrà i ho considerarà una botada. Perquè el claustre de Ripoll és diferent dels claustres gòtics. No pot ser un claustre gòtic. Amb les seves arcades de mig punt, amb les seves columnes aparellades amb capitells, és molt diferent dels claustres gòtics, que ja sabem com són. El més senzillet de Sant Joan de les Abadeses o els més pretensiosos de Barcelona, com el de Santa Anna, el de Junqueras o el fantàstic claustre de Pedralbes, són exemples característics de com es feien a Catalunya els claustres en època del gòtic, de com eren els claustres dels segles XIV i XV, i que per la seva configuració arquitectònica, pel tipus d'escultura, pel tipus, fins i tot pels materials utilitzats, és notablement, considerablement diferent del claustre de Ripoll. Tot i així, Ripoll, amb els seus arcs de mig punt, amb les seves columnes baixetes, cilíndriques i aparellades, amb els seus capitells esculpits en tota la galeria baixa, és un claustre construït només en una de les seves ales, al segle XII, és a dir, només una vuitena part del claustre de Ripoll és construït al segle XII, i 7/8 parts, és a dir, 3 de les galeries baixes i les 4 galeries altes, són construïts a finals del segle XIV, començaments del segle XV. Conservem, o millor dit, coneixem, perquè
no l'hem conservada, però les anotacions de Fra Roc Olzinelles, un monjo de Ripoll que havia conegut a fons l'arxiu del monestir destruït al segle XIX, havia pres notes i va permetre transmetre el coneixement sobre la documentació que va restar inèdit al segle XIX, però que mossèn Junyent va publicar als anys 30 del segle XX i que ens permet saber, si no tot el que voldríem, si un cert nombre de notícies prou aclaridores per definir el procés constructiu de les parts gòtiques o de les parts fetes en època gòtica del claustre de Ripoll. Tot i que des de molt aviat, ja dic, des de la publicació de l'article de mossèn Junyent als anys 30, això és ben conegut, això no ha incidit en la valoració, en la presa de consciència d'això. Si vostès miren per internet, jo ho he fet per trobar fotos, que és una cosa que fem sovint, molts dels capitells d'època gòtica són classificats i datats al segle XII sense cap mania, a part de veure-hi coses molt fantàstiques. No només això, sinó que l'atenció historiogràfica és absolutament desigual. El mateix Junyent, quan publica el llibre de referència sobre el monestir de Ripoll, que continua sent un punt de referència, quan ens explica el claustre, si mirem la guia de les imatges, veurem que totes les fotos, amb molt poques excepcions, i a més unes excepcions molt significatives, totes les fotos són insistentment de només una ala, l'ala nord, l'ala romànica, l'ala que toca el mur de l'església. I aquesta atenció diferencial es pot constatar també en tota la historiografia, en tota la bibliografia i fins i tot en la recent restauració. Darrerament s'ha restaurat acuradament, s'ha netejat i s'ha estudiat només la galeria romànica que aquí veuen, que ha permès descobrir els jocs cromàtics amb les pedres de diferents colors, que els recomano que ho vagin a veure abans que es tornin a brotar. Una atenció que no està previst dedicar ni a curt ni a mitjà termini a la resta del claustre de Ripoll, on estaria molt bé restaurar-lo, però no hi ha partida aprovada. Tot i així, la similitud és extrema. Si jo els col·loco en aquest angle del claustre, excepte algú que conegui molt bé Ripoll, o que tingui algun truco com el que faig servir jo, no em sabrà dir quina d'aquestes dues ales és del XII i quina de les dues és del XIV. Perquè la configuració al segle XIV mimetitza escrupolosament les proporcions, les dimensions, les formes, els arcs de mig punt, el motllurat, l'aparellament de columnes cilíndriques, el format del capitell, la presència de la imposta damunt seu, transcriu, imita en una operació que només se m'acut de qualificar de volgudament neoromànica. No és la utilització del llenguatge de com es feien els claustres al segle XIV, sinó l'estudi, el coneixement de com era la part conservada del claustre per reproduir-la amb una cura més que notable. I si el terme neoromànic, per parlar d'una obra feta al segle XIV, pot semblar un anacronisme, a mi no se me n'acut cap altre, o en tot cas em sembla que és molt explícit del procediment creatiu utilitzat. Pel que sabem, l'operació no va començar, tot i que això ho podríem discutir, per la construcció, ara ja els hi dic, la romànica és la de la dreta, la gòtica és la de la nostra esquerra, l'operació no va començar construint aquesta, sinó construint el pis superior. És interessant, encara que no és el meu tema, reflexionar sobre com és que els romànics, per dir-ne d'alguna manera, la gent del segle XII ja en va tenir prou en construir només la galeria baixa d'una de les quatre cares del claustre i no va tenir cap pressa en construir immediatament després les altres, i que també és curiós que les primeres notícies que tenim sobre la continuació, la represa, perquè no és continuació, hem estat parats 200 anys
i reprenem l'empresa, la distància de 200 anys és considerable, pel que sabem, insisteixo, i ho podríem discutir, es comença pel segon pis del claustre ja existent, que és aquest fragment que veiem. A baix, el claustre del segle XII, al damunt, una part del claustre que sabem que ja era feta en 1383, assignant-li l'autoria o la responsabilitat a l'abat Besora, que era abat només des de 1380, i que de fet mor el 1383, i és aquest el marge cronològic, 1380-1383, a què es data la construcció d'aquest segon pis del claustre romànic, que aquí veiem com es reprodueix la dimensió, la proporció, la forma de l'arc, i només quan ens hi fixem més veiem inevitablement les diferències que traeixen el que és un claustre gòtic, o que és un claustre construït en època gòtica amb nombrosos elements inversemblants al segle XII i característics del segle XIV. Com veiem, quan ens acostem, i ens fixem que en aquest segon pis els capitells, i això seria continuat en les tres ales restants del pis superior que es construirien més tard, els capitells són els típics capitells de pedra numolítica gironina, fets en sèrie en els tallers gironins i comprats gairebé, diríem, a preu fet o bé encarregats, i que al damunt hi ha unes impostes que reprodueixen les proporcions i la ubicació de les impostes romàniques del pis inferior, però que amb la decoració que tenen al damunt, amb aquestes formes calades, amb alguns elements figuratius o vegetals, o amb l'aparició de l'heràldica de l'abat Besora, deixen clar que estem davant d'un repertori figuratiu, decoratiu, típicament gòtic. De fet, si comparem les columnes, l'estructura de sosteniment del claustre superior de Ripoll amb un fragment del claustre superior de Pedralbes, veurem les semblances i les diferències. Diferències que es fan molt visibles en, per exemple, la forma de la columna. Les columnes gòtiques, els fusts dels claustres gòtics, són sempre tetralobulats, aquestes formes quadripartides que condicionen la forma del basament i la forma del collarí i del capitell. A Ripoll, tot i que el capitell era de tipus gironí, d'aquests tipus seriats, la voluntat d'imitar la proporció i la forma del capitell romànic, la forma cilíndrica, va obligar a adaptar, d'una banda, encarregar columnes cilíndriques en una època que no eren les més habituals, i a més a adaptar el capitell. Els capitells, per tant, tot i ser fets en sèrie en aquests tallers gironins, i a més tenim la documentació que ens parla dels tallers gironins, aquí s'encarreguen aquestes obres, aquí es compren aquests materials, van haver de ser fets exprés, perquè tenien una proporció diferent, tenien un collarí circular i no tetralobulat, encara que la vegetació del damunt, aquests dos registres de fulles de lliri, és el mateix model. N'hi ha només dos, de models de tipus dels de palmetes i el de floretes. Aquest, a Pedralbes trobem sobretot el de palmetes, aquest de floretes és el que trobem, per exemple, en el claustre de Junqueras, que aquí he portat amb un altre capitell que té una imposta, això sí, simple, per un sol capitell, també amb heràldica, que és un element característic del món gòtic, que no existeix en el món romànic. En una visió d'un angle del claustre, altre cop ens trobem aquesta continuïtat de disseny, aquesta reiteració del mateix ritme, de les mateixes formes, per mantenir la unitat. I ara podríem preguntar-nos, que és una pregunta que jo no sé respondre amb certesa, per què? Per què ho van fer així? Òbviament, jo crec que no podem descartar motius formals. Hi ha una voluntat d'unitat estructural, un decòrum que prové de l'equilibri, de la proporció, d'evitar formes coixes, formes desiguals, però bé, finalment,
ha molts de claustres desiguals i deformes per culpa dels canvis d'estil, dels canvis d'època. Aquí no, aquí hi ha una voluntat de continuïtat de forma, una unitat formal que pot tenir motius ideològics, motius simbòlics. La voluntat de remetre, de fer referència a un passat romànic, a un passat remot del monestir, en el qual potser ja ells hi veien i encarnaven el gran moment del monestir, la glòria del monestir, ves que ells no creguessin que l'ala del segle XII fos del temps de l'abat Oliva, per exemple, el prestigiós abat Oliva, que és del segle XI, encara que el claustre és del XII, eren capaços de discernir a finals del segle XIV el que era de l'11 del que era del XII? Doncs no ho sé, jo no sóc capaç de saber-ho. Però és veritat que el passat romànic estava lligat a la protecció comtal, als enterraments dels comtes de Barcelona i dels comtes de Besalú a la Basílica. És una època on els reis han deixat d'enterrar-se a Ripoll i potser ja per part de l'abat Besora, que tenia molt bon rotllo, en Pere el Cerimoniós, una voluntat de recordar que som aquí, que bé, ja sé que els reis ara s'enterren a Poblet, però en aquesta època el Cerimoniós estava fent nous els sepulcres dels seus avantpassats a Girona, acabava de fer nous els sepulcres, són els mateixos anys 80, el sepulcre d'Ermessenda i del Cap d'Estopes a Girona. Potser l'abat Besora li volia cridar l'atenció al rei, aquesta voluntat de recuperar el passat. És difícil, sense més testimonis, aclarir amb què pensaven i quines eren les idees que els voltaven pel cap a l'hora d'emprendre una operació d'aquest tipus. Hem vist com funciona la represa al claustre alt, però al claustre baix hi havia un altre problema. El claustre baix havia de donar continuïtat a la galeria romànica, que aquí tornem a veure, i un dels trets de la galeria romànica més visibles, de fet, el punt focal d'un espectador que mira un claustre són els capitells figurats. Aquesta seqüència de capitells romànics era més incòmode posar-los de costat capitells gòtics com els que hem vist al pis superior, on no hi havia una continuïtat formal. I, per tant, en el pis inferior es plantejava un tema diferent, que era com fer capitells esculpits. En l'angle que veiem, que és un punt de trobada entre l'ala romànica nord i l'ala gòtica oest, trobem un fenomen molt curiós, que és la imitació de l'escultura romànica en època gòtica. En aquest angle veiem que uns capitells són romànics i uns altres són gòtics. Dius, vols dir si són tots iguals? I efectivament, no només són molt semblants, sinó que hi ha una voluntat d'imitació que aquí poden veure. A la dreta tenim un capitell del 12, a l'esquerra tenim un capitell del 14, que imita, que reprodueix, que copia el capitell romànic. I em direu, i com ho saps que no és gòtic? Que no és romànic, perquè realment les formes són les mateixes. És veritat que més toves, més insegures, més a contracor, però hi ha un tret diferencial inequívoc, que és la desaparició de l'estructura tripartida de l'àbac, del capitell. En el capitell romànic es manté sempre la forma còncava amb el dau al mig, que crea aquests 3 punts d'inflexió, que sovint l'escultura utilitza. En els capitells gòtics, invariablement, l'àbac és llis, pla, una motllura horitzontal, de la qual emergeixen les formes cantelludes d'uns angles d'unes cares planes i lleugerament còncaves que suporten la figuració, que en aquest cas és reproducció literal, igual que ho és en el capitell bessó, perquè el capitell bessó, la parella de capitell, aquest segon capitell, està imitant també un altre capitell romànic de la mateixa galeria, encara que aquest no immediat, sinó molt més remot. Aquesta reproducció d'un tema romànic, d'un capitell romànic en el claustre gòtic és flagrant i es produirà en 2 capitells més, que són aquests 2, que ara estan col·locats a prop de l'angle sud-oest, 2 capitells més que reprodueixen altre cop 2 capitells
de l'ala romànica, però en canvi aquí col·locats a considerable distància i també distingibles com a capitells gòtics per l'àbac i per les formes toves i estilísticament aquella cosa difícil de descriure en paraules però que fa que quan veus algú fals diguis miau, doncs es nota. Hi ha una voluntat de fals. De fet, la diferència entre el fals i la còpia és la voluntat d'enganyar. Aquí sembla clara la voluntat de donar gat per llebre. No sabem si pensaven voler donar gat per llebre en tot el conjunt del claustre, i es pensaven que no ens n'adonaríem, ens n'hem adonat, però de fet fan coses encara més estranyes, com és barrejar entre els capitells gòtics i els capitells falsament romànics, autèntics capitells romànics. Hi ha 4 capitells romànics col·locats, barrejats amb els capitells d'època gòtica que no sabem d'on carai van treure, no sabem si és que ja hi havia començada una segona, la romànica, que van desmuntar o d'on venen, per exemple, aquests dos d'aquí, en l'angle sud-oest, a la distància de tota la galeria de la galeria autènticament romànica. Aquest mètode era inviable. El mètode de copiar tots els capitells romànics era inviable, primer perquè en tenien 100, hi ha més de 100 capitells d'època gòtica i per tant no tenien prous models, haguessin hagut de repetir-se i probablement la incomoditat. Jo no crec que els metres del XIV estiguessin gaire còmodes fent aquesta operació de crear facsímils i aviat, ja d'entrada en la construcció de tota la galeria, la primera galeria gòtica que es construeix, que és la galeria, diguem-ne, est. Dic diguem-ne perquè el claustre està una mica girat, però fem servir aquestes convencions. Ja en aquesta galeria va quedar clar que el mètode no podia ser el de la reproducció dels capitells, sinó el de crear capitells que tinguessin les dimensions, les proporcions, l'estructura, la ubicació, la mateixa que els romànics, però que es recobrissin d'una figuració nova, feta des dels repertoris, des del llenguatge, des de les característiques pròpies de la figuració gòtica. I això és el que trobem amb aquestes poques excepcions, els 4 capitells romànics reutilitzats i els 4 capitells falsament romànics. La resta dels capitells són capitells formalment gòtics, en un ampli repertori on hi ha citacions, probablement hi ha citacions, hi ha represes de temàtica romànica i quan veiem una sirena gòtica que s'aguanta la cua amb una mà no podem deixar de pensar en què potser s'està citant les sirenes típiques, les típiques sirenes romàniques d'un dels capitells de l'ala romànica, encara que el tema de la sirena també té una biografia gòtica, la incorporació del mirall, les suggestions en altra direcció. De fet, en la galeria, en la primera galeria gòtica, la que atribuïm a l'autoria d'un mestre colí de Maraia provinent del nord d'Europa, provinent de la zona franco-flamenca, hi trobem una altra sirena que es pentina i que a més va acompanyada d'un sireno molt menys freqüent en un d'aquests capitells on trobem això que dèiem. Podem veure en aquests dos capitells l'àbac pla, la superfície plana, aquestes superfícies planes lleugerament còncaves que defineixen angles cantelluts i que es convergeixen en un collarí també lleugerament cantellut. Hi ha altres possibles citacions. Si al costat del capitell de sirenes trobem un capitell aparentment de simis, doncs també tenim un simi en el claustre gòtic. I també tenim lleons, és clar que tenim lleons romànics i tenim lleons gòtics, però lleons, simis, sirenes estan tant en repertoris romànics com en repertoris gòtics i la coincidència en el mateix claustre no sempre ens ha de fer pensar en citacions. De fet, la part gòtica,
l'escultura gòtica, que és un terreny que estic jo ara estudiant en el claustre de Ripoll, inclou un ampli repertori de figuracions, com aquí aquest enfrontament entre un lleó i un griu, probablement que es disputen el que sembla un xai i que sembla que podria tenir caràcter simbòlic, aquest bestiari simbòlic, o com el pelicà, que és un element simbòlic també que el gòtic utilitzarà sovint, però barrejat amb elements geogràfics, com aquesta Santa Margarida emergint del cos del drac, els dracs, els monstres freqüents en el repertori romànic es repetiran en el repertori gòtic, però dotats d'aquests sentits molt més clars, molt més explícits, quan, per exemple, aquí es relaciona amb la llegenda lligada a una santa, o aquest altre monstre vinculat a una senyora, que bé podria ser Santa Marta, o aquests monjos encaputxats, que semblen evocar els mateixos monjos del monestir, que ja veiem que estilísticament són figures d'estil gòtic, plenament gòtiques, sense cap complexe en presentar-se com estilísticament gòtics. El capitell de sirenes i sirenos de què els parlava abans, capitell amb la Magdalena i les santes dones que estan en un mateix capitell que per la banda oposada inclou la resurrecció de Crist o altres santes acompanyant la crucifixió, ja dic, alguns temes molt singulars, com aquest altre monstre que no és més que una boca de l'infern amb dimonis, de la qual un àngel alat extreu, i és clar que l'àngel agafa la maneta de la figura orant, i sembla que quan un àngel extreu una ànima de l'infern no pot ser altra cosa que el purgatori, i la representació del purgatori és sempre un tema delicat, i aquí a més està en un context on la identificació d'altres temes ho fa especialment versemblant, en la mesura que crec possible definir en la iconografia dels capitells d'aquesta ala oest un context, un conjunt de referències funeràries molt coherent i molt justificable en el context de Ripoll. Però tampoc, ja dic, no és explicar-vos ara la temàtica gòtica d'aquest claustre, sinó la reproducció, la creació d'un format, d'un tipus de capitell gòtic, sí, però que evoca el capitell romànic. De fet, no en trobarem gaires, no és molt freqüent aquest format de capitell, aquesta temàtica de capitell figurat en el gòtic. Fins i tot quan trobem repertoris figuratius en claustres, com els que, per dissimular més estalviat, a Santes Creus o a la Catedral de Barcelona, la forma de fris funciona d'una manera diferent i no és mai aquest tipus de capitellot de proporcions, de dimensions romàniques que a Ripoll s'explica única i exclusivament per la voluntat de reproduir els formats romànics. En el context català és inevitable, en aquest context, en aquesta temàtica, recórrer al claustre d'Elna, on altre cop passa el mateix que a Ripoll. Una única ala construïda al segle XII, i això ens portaria a un tema que no és el meu, que és com és que els romànics amb una sola ala de claustre ja feien. A nivell litúrgic, això també ha estat estudiat, de com litúrgicament una ala és imprescindible per qüestions de litúrgia, d'entrades i sortides, però que amb una ja n'hi ha prou, i que això afecta la distribució de la temàtica figurativa dels claustres romànics o l'elecció dels temes concentrats en aquesta única ala immediata al temple. També a Elna, a la catedral d'Elna, trobem això, una única ala del segle XII, que és la immediata en el cos de la nau de l'església, per una lògica constructiva, però també per una necessitat funcional, i després 3 ales construïdes després. A diferència de Ripoll, però, aquí no és un joc de 1 contra 3, una ala contra 3, sinó que aquí és un procés que reprèn a més curta distància i que permet crear una seqüència de 1, 2, 3, 4. 4 ales d'èpoques diferents, 4 ales amb estilemes i amb maneres diferents, que totes remeten de maneres diferents al model prototípic, al model primigeni, a la única ala del segle XII. En un procés divertidíssim, gairebé un joc. És gairebé un joc
que es podria muntar gairebé com a joc de cartes i fer encaixar, fer famílies i fer les diferències, perquè en el claustre d'Elna, que podem distingir pilars de parelles de columnes, en tot el ritme, en tota la seqüència, una cosa que no teníem en el claustre Ripoll, on només hi ha pilars en els angles i, a més, aquests pilars angulars no tenen figuració específica, aquí sí els pilars tenen figuració en forma de relleu per les tres cares que miren cap a l'interior, no per la que veiem des d'aquí, que és la que mira en el pati claustral, però sí les altres tres. Aquí veiem la seqüència, en l'ala romànica del 12, dels pilars amb figuració interior i les parelles de capitells de format i de fust equiparable als que hem vist a Ripoll, en la mesura que l'ala romànica de Ripoll no és aliena a les tradicions escultòriques del món rossellonès que Elna encarna en una cronologia, anava a dir propera, no m'hi vull ficar, ja s'espavilaran els del 12. Però també aquí veiem col·locats en un angle la continuïtat, les semblances i també les diferències que provenen de la voluntat d'ornamentar els fusts, que són llisos en l'ala del 12 i que en canvi en les ales posteriors inclouen tonterietes, formes helicoïdals, adornos, fins i tot floretes i fulletes d'una manera una mica hortera, una mica de mal gust, però, bueno, la manera d'abocar o d'enriquir mantenint el format. Una altra variable és que les voltes gòtiques, que òbviament no estaven previstes quan es construeix el claustre romànic, en les parts d'època ja més avançada sí que inclouen la mènsula enganxada en el pilar per sostenir els nervis, que fa que el pilar prengui estructuralment una forma diferent. No m'hi vull allargar massa, però en l'ala, les quatre ales inclouen l'ala romànica, l'ala que que reprodueix l'ala romànica amb un nivell de fidelitat sorprenent, una tercera que en reprodueix unes parts i n'inventa unes altres, i una quarta, que és la que veiem que en diríem la plenament gòtica, que té com a tret diferencial la creació d'uns relleus figurats amb una temàtica i un estil completament nou damunt dels capitells. Però si ens fixem en els pilars romànics, en els temes, en les escenes reproduïdes en els fris dels pilars romànics, i no entro en la seva estudi ni tan sols identificació, perquè la identificació del tema com el Quo Vadis és un tema polèmic i discutit, la figuració d'aquests relleus del 12 del claustre d'Elna és un tema força problemàtic, però a mi el que m'interessa subratllar no és què representen, sinó com allò representat és citat, reproduït en les ales posteriors. Aquí veiem, les he enumerat per orientar-nos. La primera és sempre la romànica, la tercera és la primera, la segona, la tercera i la quarta. Aquí veiem com el mateix tema apareix en un altre estil. La mateixa porta, la mateixa finestra, els mateixos personatges, els mateixos gestos, que aquí veiem en l'altra banda, però aquí en el 2, no he trobat tantes fotos com voldria, però tampoc m'hi vull allargar. Veiem aquí la mateixa porta, amb les mateixes fulletes, amb el mateix picaporta i els mateixos ferratges, amb les mateixes persones, amb els escuts, les llances, fins i tot el drac de la imposta té les mateixes incurvacions a la cua i les mateixes escates. És un fenomen de reproducció, d'imitació sorprenent, a una distància difícil de valorar, perquè aquí no som el 14, aquí som el 13, però no està massa clar en quin moment del 13. I ja més tard encara, amb un estil encara més allunyat de l'original, veiem com en la tercera ala trobem també la reproducció d'aquest altre tema, també de temàtica problemàtica, però amb els soldats, els animals, els cavallers i els escuts. O fins i tot temes figuratius o temes no narratius, com el dels grius i els lleons, que trobem en tres versions, la primera, la segona i la tercera. A la segona encara s'imita fins i tot la decoració de la imposta. Aquí hem canviat això, a part d'empitjorar sensiblement la qualitat figurativa. Una altra versió
un altre tema amb 3 versions. Aquests paons entre cintes perlejades que en la versió original tenen més aspecte de paó, de voltor vull dir, mentre que en les versions posteriors es manté la forma de paó, diguem, més fidel a l'animal que al model. O fins i tot amb temàtiques només vegetals, la reproducció literal del pilar de temàtica només vegetal en la primera represa i la conversió d'aquesta fullaraca romànica en fullaraca gòtica en la tercera versió. També en elements figuratius, la sirena, el capitell de sirenes, sirenes ocell i sirenes peix, tots dos reproduïts en la primera ala, ja només un vestigi de sirena de cues, de doble cua, en la quarta versió, és a dir, en la plenament gòtica, o el capitell de les cabretes rampants en la primera versió, la segona versió i la versió gòtica. La segona, Fidel, imita també l'altre capitell, tots dos capitells són reproduïts, aquí ja només els hi ha interessat el capitell de les cabretes. Només un tema, en aquest reconeixement una mica superficial, que reconec que no he fet a fons, però amb el material que he tingut, només un tema l'he trobat les 4 vegades, que és el dels grius rampants que extenen l'ala i giren el cap, en la primera versió, en la segona versió, la tercera i la quarta versió, ja estilísticament diferent i gòtica, en aquesta, ja dic, aquesta quarta ala, que, com Ripoll, manté el format, manté la proporció, manté l'esquema, però enriqueix l'estil, canvia ja directament l'estil, incorpora temàtiques noves, articulacions noves, com aquestes formes, i sobretot cita algun tema, com la repetició del tema d'Adam i Eva, però és sobretot en els frisos dels pilars on abandona aquella mena de repetició tonta, de frases incompreses, aquella mena de joc de quec, de mut que repeteix, i el que fa és utilitzar les superfícies, els suports, per una temàtica completament nova, com a tema i com a estil. Ja només per acabar, m'interessa citar 2 claustres, ara ja no catalans, on passa el mateix, en un territori no tan llunyà com és la veïna Provença. A la Provença trobem com el claustre d'Arles, de Sant Tròfim d'Arles, té 4 ales d'èpoques diferents i com les ales, com hi ha un cert nombre de columnes i capitells que, tot i reproduir el format del magnífic repertori romànic, aquí els ensenyo uns quants dels extraordinaris cicle figuratiu d'Arles, que no només té la famosa portada, sinó, ja dic, aquesta ala nord, també l'ala nord del claustre, amb aquest conjunt d'escultura fantàstica, de cronologia també molt debatuda, de finals del segle XII, per tant, equiparable a la d'Elna, a la part romànica d'Elna. En canvi, trobem al seu costat o a la vora seu parelles de capitells amb una contextura curiosa, que és parelles fetes en un mateix bloc, amb aquesta continuïtat de l'àbac que té continuïtat també en la peça esculpida dels 2 capitells, però en trobem com el format del capitell romànic és ocupat per figuració simbòlica de lleons, de monstres, de grius, però també figuració temàtica, figuració narrativa, com aquesta magnífica Pentecosta, que aquí veiem per l'altra banda, amb un monstre diferent, més monstres en l'àbac, i aquesta Pentecosta estilísticament tan interessant a l'hora de parlar de les relacions de l'escultura gòtica catalana del XIV amb l'escultura, diguem-ne, francesa, però que no és el mateix quan França és Arles que quan és Reims. O un altre capitell, també d'Arles, com aquest de Crist a Betània, amb la Magdalena tirant-se-li als peus, una temàtica de la Magdalena molt adequada en el context d'una Provença on la història de la Magdalena està relacionada directament. Aquí veiem la cara frontal d'aquest capitell, amb Crist i la Magdalena als seus peus, i un altre capitell, una altra parella de capitells amb la coronació de la Verge.
un últim claustre provençal, el claustre de l'abadia de Montmajor, a tocar d'Arles, molt a la vora d'Arles. També és un claustre amb 4 ales diferents. Una molt refeta al segle XIX, només amb capitells vegetals que no hem de tenir en consideració perquè són, aquests sí, neogòtics del XIX, una única ala romànica del XII, una ala sense capitells, perquè és uns arcs sense capitells, uns arcs massissos sense capitells, i una ala gòtica, aquesta és la romànica, també com a Elna, com a Arles, alternança de parelles de columnes amb pilars massissos, una bonica col·lecció de capitells romànics provençals, no tan extraordinaris com els d'Arles, però molt interessants en el repertori de l'escultura provençal del XII, sobretot a l'hora d'estudiar la seva relació amb la catalana, i una ala on, també amb alternança de pilars i parelles de columnes, trobem un conjunt de 3 i 3, 6, 6 i 4, 10, 9, de 9 parelles de capitells gòtics, on trobem vegetació, on trobem monstres i on trobem escenes. Aquí veiem aquesta organització particular amb aquests jocs de parelles de columnes i amb temes de fulles, lleons, monstres, caceres i temes figuratius que, curiosament, reprodueixen els mateixos temes, o molts dels temes que hem vist a Arles. La Magdalena als peus de Crist a Betània, que aquí veiem frontalment i comparem el mateix model iconogràfic, ens hauríem d'interrogar en la continuïtat estilística, és un mateix taller, però això, diguem, que ho estudiïn els provençals, el mateix tema també de la Pentecosta, de manera, amb una articulació molt original i molt clara, tant a Montmajor com a Arles, o la presència del tema de la coronació de la Verge, encara que amb angles diferents i amb qualitats no prou altes, la coronació de la Verge a Montmajor i la coronació de la Verge a Arles. L'estudi d'Arles i Montmajor no és clarament el meu objectiu, però sí veure com el que passa a Ripoll té paral·lels, i paral·lels que a vegades són... Bé, aquí tenim els dos exemples per veure la continuïtat temàtica i estilística i veure fins a quin punt aquesta creació de capitells gòtics a la manera romànica que es fa a la Provença és paral·lela, no només cronològicament, sinó que creativament hi ha una mateixa actitud que pugui tenir una correspondència real, històrica, de com a l'hora de resoldre aquest problema es coneixen mútuament, i no vull dir en quina direcció, perquè no tinc molt clara la cronologia de les peces provençals. També com a Catalunya hi ha amplíssima bibliografia sobre les ales romàniques, però molt poca, o en tot cas jo no l'he trobada i no la conec prou bé, molt pocs estudis sobre la part gòtica, veure com aquesta part gòtica, ja dic, de cronologia poc precisa, però en tot cas que ha de caure dins del segle XIV, es pot relacionar amb com en el claustre de Ripoll s'omplen els capitells, també aquí amb àbac llis, amb cares còncaves, planes, col·locades al rerefons, com a Ripoll s'ocupa amb temàtiques com aquella crucifixió de la Verge que els esmentava, crucifixió de la Verge, com aquella crucifixió entre la Verge i Sant Joan. Jo avui ja he fet el Sant Jordi matant la princesa que vam fer ahir, doncs, o aquest Sant Pere i Sant Pau en el repertori de Ripoll, la manera com Ripoll efectua aquest propòsit seu, si hi ha una coincidència clara amb la versió provençal que també podem comparar a l'hora d'articular, de construir aquestes galeries claustrals neoromàniques a Ripoll i les galeries claustrals neoromàniques a Arles i Montmajor. I aquesta és la incògnita i una de les portes obertes a continuar averiguant en aquest propòsit de veure com la citació del passat romànic no és exclusiva del món del segle XIX, sinó com algú des del segle XIV o XV pot estar imitant el romànic i fent, doncs, un cert neoromànic. Moltes gràcies.